xiquets ucraïnesos ja tenen escola a les Terres de l'Ebre. Els serveis territorials d'educació treballen al costat dels ajuntaments en l'escolarització immediata dels menors que estan arribant al territori. Este és el tema de portada d'avui divendres 11 de març, però tenim altres notícies en titulars. Moren dues ocupants d'un turisme en un xoc frontal a la TV3454 a Deltebre. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta crea un equip d'atenció a infants amb malalties cròniques complexes. També us explicarem que torna la passió d'Idecona amb un nou actual paper de Jesús i música en directe. Cinc xiquets ucraïnesos ja tenen escola a les Terres de l'Ebre. Els serveis territorials d'educació treballen al costat dels ajuntaments en l'escolarització immediata dels menors que estan arribant al territori per tal de garantir el seu dret a l'educació i evitar que puguin caure en mans de màfies. Els serveis territorials d'educació treballen al costat dels ajuntaments en l'acollida i escolarització dels xiquets ucraïnesos que estan arribant a les Terres de l'Ebre. La directora territorial d'Educació, Montse Perelló, explica que ja són cinc els xiquets que s'han escolaritzat a Roquetes, l'Aldea, Deltebre, Camarles i Móra d'Ebre. Tots ells han arribat al territori per vincles familiars o per contacte amb coneguts. Hem de dir que ja hem escolaritzat cinc alumnes, no? En diferents escoles i instituts del territori, i es preveu que en els propers dies doncs, segurament acabarem escolaritzant més. La majoria dels casos ha estat per famílies, no?, que han arribat, o bé perquè tenien família o bé perquè tenien ja coneguts al territori. Per tant, com que a tots els municipis, no?, o a molts municipis de les Terres de l'Ebre tenim ja famílies ucraïneses que estan treballant i vivint aquí, des de fa temps se preveu això, que arribaran alumnes sota el paraigua, no?, d'aquestes famílies o sota l'entorn d'aquestes famílies, els escolaritzem com un alumne més. La previsió és que en puguin arribar molts més en els propers dies, tot i que és molt difícil establir una xifra. Per ello explica que un cop instal·lats i ateses les seues primeres necessitats, l'escolarització serà immediata. El que no farem és, fins que no tinguin aquell paper de l'Ajuntament, perquè potser ha costat molt, no?, l'empadronament, perquè hi ha una cua o perquè no sé què, no, els nens estaran segurs a les escoles, sempre ho hem dit. A més, és el dret, no?, el dret que tenen, el dret a l'educació. D'aquesta manera, no només es vol garantir el dret a l'educació, sinó també evitar que aquests xiquets puguin caure en mans de màfies. Fa por, i això ens estan avisant des de fa molt de temps, tenir registrats a totes les persones, sigui a través de drets socials, del servei d'acollida, no?, que tenim tècnics als quatre consells comarcals i també a la ciutat de Tortosa i a la ciutat d'Amposta, i després als menors o als que estan en edat d'escolarització escolaritzats, per evitar possibles màfies i tràfic de persones. Per ello explica que no només educació s'ha preparat per a l'acollida dels refugiats, sinó també salut i drets socials. Dues ocupants d'un turisme, dos veïnes de Deltebre de 80 i 56 anys, mare i filla, han mort en un xoc frontal a la TV3454 aquest divendres al matí. Segons ha informat el Servei Català de Trànsit, el sinistre viari mortal s'ha produït al punt quilomètric 12,5 d'aquesta carretera. Els Mossos d'Esquadra han rebut l'avís a les 10 del matí. Per causes que encara s'estan investigant, s'ha produït una col·lisió frontal entre un camió i el turisme. A conseqüència del xoc han mort les dues ocupants del turisme, mentre que el conductor del camió ha resultat il·lès. Arran de la incidència s'han activat quatre patrulles dels Mossos d'Esquadra, tres dotacions dels bombers de la Generalitat i dues ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques. La carretera també s'ha hagut que tallar en els dos sentits de la marxa. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha creat un equip d'atenció a infants amb malalties cròniques complexes. La majoria d'infants als que presten atenció són pacients amb malalties neurològiques que es troben en situació de vulnerabilitat. Al territori, una vintena de famílies es beneficien d'aquesta atenció.
L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha creat un equip d'atenció a infants amb malalties cròniques complexes. L'atenció a la complexitat i les cures pal·liatives a infants és una de les grans assignatures pendents del sistema sanitari. Per aquest motiu, el Departament de Salut ha creat una xarxa pediàtrica integral. A les Terres de l'Ebre, l'equip està format per dos pediatres amb una dedicació a temps parcial. Nosaltres som com les directores d'orquestra, som la companya, la Nerida Vidilla i jo mateixa, i nosaltres som les que dirigim aquestes famílies i tots les subespecialitats, però nosaltres necessitem el suport dels especialistes i també, sobretot, del seu metge d'atenció primària, al igual com dels metges dels hospitals terciaris de Barcelona. Aquests infants, l'important és sempre anar molt coordinats. Nosaltres, en els seus equips de referència, que són tant en hospitals terciaris, que són els de Barcelona, com en el seu equip de primària. Llavors, com deia la Sílvia, el que fem nosaltres aquí és una miqueta com de directors d'orquestra i intentem coordinar tota aquesta atenció que necessiten aquests nens, que és molt complexa i hi ha molts interlocutors al mig i a vegades necessitem posar una mica d'ordre. Afortunadament, una vintena de famílies es beneficien d'aquesta atenció. La majoria d'infants als que presten atenció són pacients amb malalties neurològiques que es troben en situació de vulnerabilitat. Però en aquest grup també es poden incloure altres tipus de pacients, com per exemple cardiòpates o pacients que tenen cardiopaties congènites molt greus, grans prematurs que tenen moltes complicacions de la prematuritat, o qualsevol nen que porti algun dispositiu necessari per a viure, no? Com una sonda nasogàstrica, algun botó per alimentar-se, algun aparell per a respirar. I també el nostre objectiu des del territori, evidentment, és ser propers a les famílies i poder-los donar aquesta opció de tindre una atenció des de casa. Les escoles són el primer punt de detecció per donar de manera coordinada una resposta immediata a les situacions clíniques que es puguin originar. Malauradament, els ingressos suposen un desgast i cansament per a les famílies. L'equip mèdic també vetlla per la seva millora emocional. Normalment, nosaltres el que fem és intentar al màxim els ingressos, intentem fer tot el que podem al domicili d'aquests nens. I ser una part important del nostre suport en aquestes famílies és el suport emocional i empoderant aquestes famílies en aquesta cura d'aquests nens. A Espanya hi ha més de 25.000 infants amb malalties incurables que necessiten equips especialitzats que els acompanyin i tinguin cura del benestar fins al darrer moment de la seva vida. Es calcula que a l'Estat, més del 80% d'aquests infants no reben atenció per part d'equips especialitzats. Avui també els expliquem que les Terres de l'Ebre van recordar aquest dijous a Gerda Taro i Cati Horna, dues dones que van poder exercir de fotoperiodistes durant la Guerra Civil. La Guerra Civil va obrir moltes portes a les dones per poder exercir de fotoperiodistes. Així ho va explicar la llicenciada en Periodisme i doctora en Mitjans de Comunicació i Cultura per la UAB, Teresa Farrer, a la conferència organitzada per l'Associació de Memòria Històrica Alcalde Josep Rodríguez. La conferència titulada «Quan elles agafaren la càmera, dones fotoperiodistes de la Guerra Civil» es va realitzar amb motiu del Dia Internacional de les Dones aquest dijous a Tortosa. És una temàtica que pot semblar molt novedosa, però en realitat no ho és tant, perquè ja fa anys que hi ha gent arreu del món que està estudiant en aquestes dones, no? Perquè la Guerra Civil a nivell de fotografia i d'imatge es considera el naixement d'una nova forma de comunicació visual. Per tant, en aquell context fotogràfic dels anys 30, també és el primer conflicte on trobem dones fotoperiodistes, algunes, que també obriran la porta a altres que durant la Segona Guerra Mundial també s'incorporen i també van com a corresponsals de guerra. Durant l'acte es van referenciar diferents fotoperiodistes com Gerda Taro, que va venir com a corresponsal de la revista francesa Ville i firmava, juntament amb la seva parella, baix el pseudònim de Robert Capa. També se'n va parlar de Cati Horna, que treballava per l'Oficina d'Informació i Propaganda de la Confederació Nacional del Treball i la Federació Anarquista Ibèrica. Ferrer va remarcar que actualment s'està apreciant més el treball d'aquestes dones. A principis dels 2000 se va fer una gran exposició a l'IBAM i la seva obra està a Salamanca i el Ministeri ja fa anys que està tota digitalitzada aquesta part i que la pots consultar online. Gerda Taro, a partir de la troballa de la maleta mexicana del 2011, després d'això, com que s'ha pogut determinar quina part de negatius eren d'ella, també l'ICP ha fet una gran feina de difusió. Jo crec que des del que és els cercles, diguem, fotogràfics
o de persones que ens dediquem a estudiar el passat del periodisme, del fotoperiodisme, o aquesta recuperació de la memòria històrica, sí que es coneixen. Segurament pel que fa a la difusió, així a un públic més general, la tercera onada feminista, com en altres àmbits de la societat, fa que potser ara se comencen a conèixer més a un nivell més popular. L'any 2015, Ferrer i els seus companys van publicar un llibre anomenat Reporters Gràfics, la primera monografia sobre l'ofici de fotoperiodista a Barcelona durant la Guerra Civil. En aquest també se'n parla de referents catalanes com Ana Maria Martínez Sagi. Núria Menassan, que acaba de publicar un llibre sobre Enriqueta Ferrús i Ribes, una dona científica, llibretera, periodista i emprenedora que ara l'Ajuntament de Tortosa també ha reconegut entre les quatre primeres biografies del projecte Dones Rellevants a Tortosa. Núria Menassan, que acaba de publicar el llibre Enriqueta Ferrús i Ribes, pionera del feminisme catalanista llebrenc, l'obra amb què va guanyar el Premi d'Història Enric Ballarri i Bertomeu. El llibre apareix just en el centenari de la mort de Ferrús i Ribes, una dona científica, llibretera, periodista i emprenedora que ara l'Ajuntament també ha reconegut entre les quatre primeres biografies del projecte Dones Rellevants de Tortosa. Menassan diu que per fi ha arribat el moment de reivindicar aquestes dones. Passes pels carrers de Tortosa i que no hi ha carrers de dones, ni hi ha places, ni hi ha res, però és que les dones no hi han existit. I és que se les ha invisibilitzat i hi ha hagut una intenció d'historiadors i historiadores per a silenciar les dones a nivell mundial. I en Enriqueta va passar exactament el mateix. La llibreria científica, religiosa i literària que regentava ella i que hem trobat moltes proves de que regentava ella, pues seria Francisco Mestre, perquè ella era la dona de Francesc Mestre i Noé i no podia ser que es digui, tingués un nom de dona. Esta és la que actualment se diu llibreria Viladric, perquè és que els germans Viladric eren treballadors d'ella. Menassan, casada amb el besnet d'Enriqueta i del literat Francesc Mestre i Noé, recorda que Ferrús i Ribes també va destacar per la seva inventora de la tinta La Gíbia, que va comercialitzar amb èxit. Menassan explica que la seva importància fins i tot era desconeguda per als mateixos familiars de Mestre i Noé. Jo quan vaig començar quan vaig fer la biografia de Francesc Mestre i Noé, és que l'Enriqueta Ferrús era una completament desconeguda, inclús per a la seva pròpia família. La Posidònia està creant catifes de fulles seques a les platges de l'Ametlla de Mar. Des de finals de febrer, però sobretot ara al març, aquesta planta marina canvia el fullatge i les fulles velles són les que arriben a la costa. Si aquests dies heu passejat per la platja, segurament heu vist una gran quantitat d'algues a la vora del mar. En cap cas es tracta de brutícia, sinó de les fulles de la Posidònia. Des de finals de febrer, però sobretot ara al març, aquesta planta marina canvia el fullatge i les fulles velles són les que arriben a la costa a través del corrent marí. A l'Ametlla de Mar hi ha un dels prats de Posidònia més importants de Catalunya. L'oceanògrafa Eli Bonfill explica per què és tan important la presència d'aquesta planta. Per el primer motiu, perquè és endèmica d'aquí, és a dir, que només la trobem a la mar Mediterrània. En segon lloc, perquè protegeix les nostres costes. Primer, perquè fa de barrera enfront de l'erosió costanera, no?, quan arriba les onades a la costa, però també aquesta energia de la mar l'atura mar endins amb les seves praderies. I després que al seu voltant trobem una borrada d'animals, podem trobar-hi més de 300 espècies diferents associades, per tant acullen una gran biodiversitat. Hem de pensar que és com un bosc a dins de l'aigua, que a més d'acollir vida està proveint-nos d'oxigen i està captant diòxid de carboni, superimportant avui en dia amb el tema del canvi climàtic, que necessitem absorbir CO2 com sigui. Entre els mesos de novembre i desembre, la planta floreix. Bonfill també explica per què es produeix aquest fenomen a les platges i en quin estat de salut es troba el prat de Posidònia de la Cala. Doncs la Posidònia és una planta que té fulla com caduca, diguem-ne, no? Renova les seves fulles anualment, de manera que és una mena de sanejament que fa la planta. Llavors, clar, l'hivern, com la mar està més moguda, més agitada, és més fàcil que aquestes fulles que està renovant siguin arrencades de forma natural. I llavors apareixen a les nostres platges, mira aquestes catifes tan boniques. Està una mica estressada perquè, evidentment, sent el canvi climàtic, no? Igual que l'observem tots a terra, que som conscients de que la temperatura que tenim a fora doncs és més càlida, per exemple, que tenim vents climàtics més extrems, al mar això també se sent. I aquests últims anys hem vist com la temperatura de l'aigua
Li costava molt de pujar, però de cop i volta feia una pujada molt forta i es mantenia calenta durant molt de temps a l'estiu. Hem arribat a tenir 28 graus durant moltes setmanes. Això la Posidònia ho sent, és un senyal d'estrès per ella i, clar, això té conseqüències després. La Posidònia es pot trobar a uns 30 metres de profunditat en funció de la transparència de les aigües i és l'ésser viu més longeu del planeta. Actua com qualsevol planta de terra ferma. Així que, quan caminem pel bosc durant la tardor, no diem que les fulles seques que han caigut de l'arbre és brutícia, doncs amb la Posidònia el mateix, i aquestes catifes seran visibles fins a principis d'estiu. Torna la passió d'Idecon amb un nou actual paper de Jesús i música en directe. La representació compta enguany amb una vuitantena d'actors i tècnics i l'entitat confia a fer créixer el cos escènic. La passió d'Idecon tornarà al seu format original després de 2 anys per la pandèmia. Les novetats seran l'atractiu principal de l'obra. Entre elles, un nou actor farà de Jesús, el cant en directe o la recuperació de la composició musical de Miquel Querol, musicòleg i poeta d'Idecon. L'actor i directiu Jordi Reverter ho detalla. I que tenim moltes novetats enguany, la principal és lo Jesús, que sí que va costar una miqueta, però una vegada ja mos va dir que sí, i en seguida se va ficar en marxa. Una d'elles és lo cant en directe, tenim dos actuacions de cant en directe, i després també hem recuperat una cosa que també feia molts anys que no es feia ara, que era una altra cosa típica del poble, que és lo miserere de Miquel Querol, que també l'hem tornat a incorporar a la crucifixió, al davallament de Jesús. El 3 d'abril i en català serà la primera representació d'un total de 4. El president del Patronat de la Passió, Juanjo Sanz, explica la resta de la programació. Ja han posat, diguéssim, la programació estable, en aquest cas serien 2 diumenges en català i 2 en castellà. Les farem el primer i segon diumenge d'abril en català i després el 26, me sembla que és, i l'1 de maig en castellà. Aquesta és la programació, esperem que la cosa la poguéssim fer. La Passió comptarà aquest any amb un total de 80 persones, una 60ena d'actors i una 20ena de tècnics, entre vestuari, maquillatge i tramoia. Reverter també ha fet incís amb la reducció de participants, noves generacions i l'esperança de continuar fent la tradicional obra. Ha passat molt, antigament érem quasi 200 persones a la Passió, però bueno, molta gent ens ha anat deixant i s'ha incorporat poca gent jove. De moment anem aguantant el tipus, però penso que també, encara que siguessin pocs, podem presentar un espectacle de gran format. Vull dir que, clar, no són molts, però si continuen i n'hi ha uns quants que en tenen ganes d'estar aquí dins del mundillo este, suposo que continuaran i els tindrem molts anys. Per tant, cada any n'entren 2 o 3 de jovenets, n'entra algun de vell o més gran, ne plega un, bueno, es depèn l'any. La Passió comptarà aquest any amb 2 paquets turístics. Així ho explica l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura. De totes les persones que vulguin vindre a veure la Passió, uns paquets turístics, són 2 paquets diferenciats. Un paquet turístic inclou una visita guiada al centre històric o al castell medieval, un tast d'olis varietals i també, evidentment, l'entrada a la Passió i dinar en un dels restaurants col·laboradors, concretament 3 restaurants, per Pebrots, Marisol i Burger Infinity. I després tenim un altre paquet específic, que és el paquet estrella, que inclou el mateix que a nivell turístic, però després un dinar en un dels 2 nostres restaurants en estrella Michelin, que són les Moles o l'Antic Molí. El restaurant Sukomi ha servit sushi a la llotja presidencial del Barça en el partit contra el Galatasaray. Invitats per Charta Catering, Sukomi va oferir al mateix Joan Laporta sushi amb tonyina de balfegó per als 150 comensals. Una experiència que des de Sukomi valoren molt positivament. El restaurant Sukomi de Tortosa va servir sushi este dijous al vespre a la llotja presidencial del Barça en el partit de 8ens de final de l'Europa League contra el Galatasaray. Des d'este passat estiu, el càtering de la llotja està en mans del grup Charta, i en concret del Charta Catering i del seu director Joaquim López, germà de Fran López, del restaurant Villarretiro. El seu objectiu és donar valor al producte local i invitar a cuiners d'arreu de Catalunya. És el cas del Sukomi. El seu cuiner, Héctor Ribeiro, va oferir sushi amb tonyina de balfegó per a 150 comensals. Ribeiro fa una valoració molt positiva d'esta experiència. Bueno,
De hecho, la gente se ha quedado muy, muy, muy contenta y sorprendida, claro. Viniendo una gente de aquí, de Tortosa, hasta en Barcelona, que hay un montón de restaurantes japoneses y la gente notó la diferencia, que nosotros llevábamos bastante calidad. Eso sí, ha notado bastante diferencia. No solo la calidad, la profesionalidad también, porque está bien que podemos hacer sushi, pero no todos podemos hacer un buen sushi. Eso es la diferencia, que hay que investigarlo mucho, hay que trabajar mucho, hay que querer seguir haciendo lo mejor, no solo una cuestión de dinero o eso, por pasión. El mateix president del Barça, Joan Laporta, va gaudir de l'exquisidesa dels plats que Sukomi va oferir als assistents a la llotja presidencial. La Rapidenca rebrà aquest diumenge a les 12 del migdia d'Atlètic Lleida amb el liderat del grup tercer de la Primera Catalana en joc. L'equip del Montsià és líder amb 34 punts i una dinàmica espectacular que l'ha portat a firmar 8 victòries i 5 empats en les últimes 13 jornades disputades. La Rapidenca rebrà este diumenge a les 12 l'Atlètic Lleida amb el liderat del grup tercer de la Primera Catalana en joc. L'equip del Montsià és líder amb 34 punts i una dinàmica espectacular que l'ha portat a firmar 8 victòries i 5 empats en les últimes 13 jornades disputades. Per a seva part, els de la terra ferma són segons amb 33 punts. Antoni Teixidor, entrenador del conjunt mariner, parla del partit. Un partit que es presenta, jo diria que molt interessant, segur contra un dels millors equips de Primera Catalana, el nostre grup. Li portem un puntet amb un partit menys. Allà, la veritat, que ens van guanyar 3-1, jo potser l'únic equip que ha sigut una mica millor que nosaltres. I bueno, amb tota la il·lusió del món i amb moltíssima, moltíssima confiança amb el meu equip. Si és veritat que portem els 3 últims partits, no hem fet cap gol, però bueno, recuperem a 3 jugadors que tenen gol i esperem que d'alguna manera, encara que en sigui un, ens serveixi per guanyar. Jo tinc moltíssima confiança amb el meu equip, el Neja, i sincerament, avui en parlaven de Lleida també, s'han estranyat una mica que digués que jo veig favorit el meu equip, sense cap dubte. La propera setmana la Rapidenca visitarà el terreny de joc del Gavà. La Ràpita acollirà els dies 19 i 20 de març el primer Windsurfer Festival La Ràpita Delta de l'Ebre, organitzat per Windsurfer Class Spain, l'Ajuntament de La Ràpita, l'Estació Nàutica i el Club Nàutic La Ràpita. D'entre la programació destaquen les dues activitats nàutiques, la volta als alfacs i l'eslàlom de l'Ebre. La primera d'aquestes consisteix en una sortida en flota única al voltant de la badia dels alfacs, havent de completar diverses etapes marcades per boies. L'altra activitat, l'eslàlom de l'Ebre, comprèn petits recorreguts amb moltes maniobres i pocs participants. Josep Caparrós, alcalde de La Ràpita, i Joan Barberà, president de l'Estació Nàutica, ens parlen de l'activitat. Permetrà posicionar la Ràpita com un dels espais ideals per a la pràctica d'esports nàutics. En definitiva, la Badia dels Alfacs té les condicions òptimes per a portar a terme diferents activitats nàutiques, i en esta primera edició del Windsurfer Festival La Ràpita Delta de l'Ebre ens posicionem dins d'aquest àmbit del windsurf i dins d'aquest esport nàutic. Esta badia té les seves característiques pròpies per a donar molt bon ús a tots aquells que ens agraden les activitats nàutiques. I el que volem fer és cridar l'atenció d'aquest col·lectiu. I per això, doncs, esta vegada organitzem una... des de, doncs, això, no? El Club Nàutic, Turisme, l'Estació Nàutica, no? Tots en general, el que fem és potenciar aquest tipus d'usuari que després vindrà aquí. No? Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. De nou, la pluja que ha tornat este matí.
Una pluja fineta que ha deixat registres de mig litre per metre quadrat en diferents punts de les Terres de l'Ebre. Veiem com plovia a Roquetes a la carretera que puja cap al port. També veurem el cel ben núvol cap a la zona de la Terra Alta, en aquest cas a Corbera d'Ebre, en la serra de Pàndols i Cavalls, ben coberta pels núvols. També per allí ha plogut. I imatges de Sant Jaume d'Enveja, del pont Lo Passador, al fons es veu del Tebre i les muntanyes de Boix i Cardó, en estos núvols amenaçadors de pluja. Este matí no s'ha ficat a ploure fins a mig matí, i en les temperatures que avui ja ho veuen, les mínimes que han sigut força elevades, entre 8 i mig i 12 graus en diversos llocs, màximes que han arribat a 15 graus a la línia de costa, a l'illa de Buda, s'han quedat en 14 a la Ribera d'Ebre, a Benissanet, o 12 a Gandesa i al Mas de Barberans. De cara a les pròximes hores, el que esperem és ja per fi este canvi de temps, especialment esta tarda i esta nit és quan tindrem l'episodi de precipitacions que entraran d'oest cap a est i que podrien ser localment intenses. I per demà al matí, demà dissabte, esperem en general ambient nuvolós, encara restes de precipitació a la part més oriental de les Terres de l'Ebre, per tant la costa del Baix Ebre i també punts de la Ribera d'Ebre, però amb el pas de les hores els núvols aniran marxant i deixaran pas a clarianes, a ambient assolellat al conjunt de les quatre comarques. Vents que bufarien de mestral, de caràcter moderat en alguns punts forts, també giran a llevant, afluixant en maror i en mar de fons. Pel que fa a les temperatures, les mínimes es mantindrien i les màximes pujarien respecte a les d'avui. En la jornada de diumenge el que esperem és en general un ambient nuvolós i no es descartarien precipitacions al voltant del massís dels Ports, igual alguna volveta de neu a les zones de muntanya més altes, 1.400 metres, però tot plegat serà poca cosa. Les temperatures es mantindrien i això sí, la mar podria estar més alterada. Hi ha un avís del Meteocat per forta maror a la mar costera de l'Ebre, a la costa del Montsià i del Baix Ebre. De cara als pròxims dies, la base previsió, el dilluns no farà net, tindrem pluges. Dimarts i dimecres continuarem en aquest ambient núvol i entre dimecres i dijous, Cinta, sembla que tornarem a tindre un nou episodi de precipitacions que podrien portar acumulacions de fins a 150 litres per metre quadrat. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Ho seguirem. Gràcies, Albert, i bon cap de setmana. Igualment. Res més, només em queda recordar-los que poden continuar informats a canal20ebre.com, Twitter, Facebook i també al nostre canal de Telegram. Moltes gràcies per la seva atenció i que passen molt bon cap de setmana. Fins dilluns.